El grup primer de primera catalana, el Banyoles, supera el Caldes. Centrada des de la banda dels blanc i blaus, que aprofita Marc Pagès per marcar la porteria del tercer classificat. Ignasi marca de penal el segon del Banyoles. El Mollet no falla a casa, passada llarga des del centre del camp que arriba a la línia de fons, passa d'horitzontal i gol de Cristian Rueda. Una altra pilota llarga cap al territori del Bosc de Tosca que arriba a Adrià Balaguer, que marca aquest gol. Al grup 2 de primera catalana, el Martinenc s'afiança a la segona palaça. Amb aquest primer gol d'Eugenio Pazuelo s'iniciava la victòria de l'equip barceloní. Centrada des de la banda, refús del porter i finalment gol de Fabio Osorio. 0-2. Però el Tàrrega escorça diferències amb aquest contraatac que materialitza Juan José Serrano. Però Daniel Sánchez fa l'1-3. Acrobàtic! El grup tercer de primera catalana, Gornal i Calonja, empaten a 1. Errada de la defensa del Calonja i Víctor Miranda marca pel Gornal. 3 minuts després, a cada de córner, embolica l'àrea i empat de Marcos Morales.